tant, mateix, quan ho estigues buit, això ja, ja com... Ja els últims... Quins dispositius podem trobar a dins d'una cuina? Quins creieu que poden anar bé per tenir pel foc i pel fum? Anem a fer el dinar? Bueno, anem a fer el dinar, posem l'olla, em truca per telèfon, me'n vaig al menjador, ai nena, i allà xerrant, esperant a veure, i de cop i volta, el puc apretar, eh? Voleu que l'apreti?